Happy birthday to you! Hola, Montse, cariño, moltes felicitats. Birthday to you, happy birthday to you. Te deseamos, Montse, cumpleaños feliz. Bueno, todo lo que te diga ya lo sabes, así que te quiero mucho y te mereces lo mejor. Twin Power. Sempre he pensat que tu i jo som de la mateixa quinta, per tant, suposo que t'hauré de dir felicitats pels teus 33. Estic convençuda que aquest serà un dels teus millors anys. La teva família creix, tens un repte per davant superimportant i superemocionant i estressant, també t'ho dic. Quan, ja ho saps, pots comptar amb mi, tot el que et pugui ajudar, doncs ho faré de gust. I bueno, desitjar-te tota la felicitat del món i que ho puguem compartir per molts i molts i molts i molts anys. Així que un petó ben gros. Te queremos, Montse!